diuen Irene Bercher i m'he unit a les llistes de socialistes de la FON perquè confien en el projecte de Pablo. Crec que en la FON hi ha moltes coses per millorar, com són les infraestructures municipals, les instal·lacions esportives, l'edifici de l'escola i altres per les quals lluitar, com és una escola nova i també un punt net legal. Quant a les polítiques d'ocupació, s'han de canviar per tal d'aprofitar el potencial que té la FON quant a agricultura i turisme d'interior. Tot això serà possible si gestionem el nostre pressupost de la manera més eficaç possible per invertir en allò que realment preocupa els nostres ciutadans, com és l'ocupació i millors serveis municipals. Ara és el moment de la FON.